Òrgan musculós dels vertebrats, revestit d'un epiteli sensorial i situat a la cavitat bucal entre els arcs dentaris. Té les estructures del gust i realitza funcions importants en la succió, la masticació i la deglució dels aliments i en l'articulació dels sons. Agent principal de la paraula. Ús de la llengua en parlar. Casa meva és casa vostra. D'ara i a d'arc. Casa meva és de casa vostra. Casa meva és casa vostra. Mi casa és vuestra casa. Mein Haus ist dein Haus. Casa meva és casa vostra. Edahina te darwem. Minha casa és sua casa. Casa meva és casa vostra. My home is your home. Ma maison est votre maison. Oh, benvinguts, passeu, passeu, de les tristes en farem fum, que casa meva és casa vostra, si és que hi ha cases d'algú.